Pablo és llicenciat en periodisme, va estudiar periodisme, també va estudiar el màster en comunicació institucional i després se va convertir ja en bomber forestal, en l'e-transportat, que és el que és avui, i per tant una persona que se volca, dona tot de si per ajudar els demés, per ajudar el nostre entorn. Jo pense que no n'hi ha res més gratificant que poder treballar per als teus veïns, per al teu poble, perquè pots parlar en ells de tu a tu, perquè saps quines són les seues necessitats i en conseqüència pots actuar. Gemma és advocada i ella va encontrar dins de la seva professió la forma d'ajudar als demés treballant des de l'oficina d'atenció a les víctimes del delicte. És una persona que, per tant, s'enfronta diàriament al treball de l'acció social, no tan sols en Vila-real, sinó també treballant en coordinació en tots els ajuntaments dels que depenen els juzgats de Vila-real i també, evidentment, com us podeu imaginar, en una col·laboració estreta amb la Policia Nacional i amb la Guàrdia Civil. Avui un ajuntament obert als ciutadans. La Casa de la Vila, ho diu el nom, és l'ajuntament de tots els vilarealencs. Jo vull un ajuntament, un plenari sense insults, sense menospreciar a ningú, sense dir no a algo que proposa algú per el simple fet de que ho presenta el Partit Popular. I el dia 26 de maig, per la nit, us torno a repetir que puguem dir que Héctor Folgado és l'alcalde de tots els vilarealencs. I estic convençut que en la força de gent com Gemma, com Pablo, com Adrián, com Manolo Vilanova i com tots els que vindran, el 26 de maig recuperarem la il·lusió pel canvi en Vila-real que serà una realitat. Moltíssimes gràcies.